La nit en què tenia lloc la preselecció danesa va ser una nit intensa. Vam estar seguint els resultats de 3 preseleccions alhora mentre érem a primera fila al Palau d'Esports de l'illa de Benidorm esperant que comencés el Benidorm Fest. I resulta que va ser allà que em vaig assabentar que la meva preferida no havia guanyat el Dansk Melody Grand Prix. Això no obstant, quan vaig poder veure totes les actuacions del festival danès, em vaig adonar que, mare meva, s'hi han escollit bé a Dinamarca. Bon dia a tothom, benvingudes i benvinguts a un nou episodi d'Alba Visió, el podcast Eurovisiu en català que no sabies que necessitaves. Soc l'Alba Puello i soc Eurofan. Esteu preparats per viure i no només per veure els festivals de música més interessants de l'any? Som-hi! Doncs, efectivament, el Dansk Melody Grand Prix no el va guanyar qui jo volia. El va guanyar, però, la meva segona opció preferida, així que en realitat no va anar gens malament per a mi. I havent vist les actuacions, té tot el sentit del món. El que sí que he de dir és que m'agradaria saber què els donen de menjar en aquella gent. Per cantar com canten. Quin és el seu secret allà a Dinamarca? És que de veritat, vistes totes les actuacions, totes semblaven discurs, una passada. Us explico breument com funciona el Dansk Melody Grand Prix. Hi ha un total de 8 propostes candidates, que és d'aquestes preseleccions curtetes que ens agraden perquè no en són gaires. Tots els i les artistes canten i presenten les seves actuacions i just després s'obren les línies i hi ha una primera ronda de votacions. Aquestes votacions es divideixen en un 50% de vot del públic i un 50% de jurat. La primera votació escull les 3 actuacions més votades i aquestes 3 passen al que després s'anomena una superfinal, per la qual tots els comptadors es tornen a posar a 0. Seria una mica com la segona volta en unes eleccions. Es tornen a obrir les línies, tothom torna a votar i el resultat es torna a decidir en un 50-50 entre el públic i el jurat. Malgrat que hi hagi tan sols 8 propostes en aquesta preselecció, no us parlaré de totes elles perquè no cal fer-ne un episodi tan llarg. Us parlaré dels 3 artistes que van arribar a la superfinal, de per què crec que va guanyar qui va guanyar, i d'una altra proposta que no va arribar a la superfinal però que considero digna de ser mencionada. Comencem per aquesta darrera, doncs. I aviat entendreu per què us la menciono. Val a dir, i ho repeteixo, que hi havia diverses bones opcions i que crec que Dinamarca s'ha posat les piles enguany i ens ha presentat un festival amb molt bones opcions musicals. Res de gaire innovador, excepte potser la guanyadora, però opcions molt, molt, molt escoltables. La que va quedar fora de la competició i que us vull mencionar és la cantant Mirkur, que presentava la cançó Touch My Love and Die, és a dir, toca el meu amor i mor. Sí, sinistre, ja ho sé que és sinistre, però és que aquesta n'és la gràcia. Quan la vaig sentir per primera vegada em donava aquesta sensació de pop rock nòrdic, gòtic, fosc, i per això li vaig donar una bona puntuació, perquè crec que em removia quelcom dins meu, em portava una mica a la meva adolescència, suposo. Veient l'actuació, però, em va allunyar d'aquella idea que tenia jo en ment per apropar-me a una altra idea que m'encanta també, que és la d'un ritual viking totalment hipnòtic. Ella vestida de blanc, cavallera rossa llarga, amb 2 ballarines també de blanc, molta èpica en la proposta, molta èpica, i un cercle de foc amb elles 3 a dins. Uf! I una veu! Mare de Déu, com cantava aquella noia. M'eriçava els pèls. Molt ben cantada, una veu supermística i em va recordar una miqueta, potser, a la proposta de Gote per Noruega, Eurovisió 2024, que va quedar injustament última, cosa que encara no supero. Veieu que als eurofans hi ha coses que ens costa, deixar-les anar. En qualsevol cas, us recomano que la busqueu, la cançó de Mirkur, i la mireu, perquè té molta personalitat i una personalitat molt, molt, molt nòrdica. La superfinal de qui estava composada? Doncs van arribar-hi Erika Jane, amb el seu hit pop Death of Me,
Søren Toppergaard Lund, amb el seu tema en danès Für vi går hjem, i la fantàstica i grandiosíssima Sissal amb el seu Infinity. Erika Jane arribava ja sent una de les favorites per guanyar el Dansk Melody Grand Prix d'enguany. Portava aquest tema pop, normalet, que no inventa la roda, però que és molt fàcil d'escoltar, molt radiable, molt fàcil que arribi a molta gent i que agradi a molta gent. La posada en escena, però, me la va desinflar una miqueta. A part de que el vestuari no m'agrada gens ni mica, perquè el vaig trobar massa informal, em semblava que no hi havia gaire concepte escènic darrere de la proposta. Estava ambientat en el que semblava una església, amb unes ales d'àngels gegants al mig de l'escenari, i això és quelcom que no acabo de trobar-li gaire sentit perquè no crec que tingui gaire relació amb la cançó, no m'acabava d'encaixar. A part de que es veia una mica cutre, es veia fet una mica galdós. A més, ella, que estava acompanyada de ballarins, eren els ballarins que feien tota la feina de l'actuació, perquè Erika Jane es movia més aviat poquet, No li posava a l'actuació l'actitud que requeria. En segon lloc va quedar-hi la meva estimada Sissal, reina on n'hi hagi. Sissal, provinent de les Illes Fèroe, va representar Dinamarca a Eurovisió l'any passat amb la cançó Hallucination. Una cançó, més aviat basicota, de pop electrònic nòrdic, però tan ben feta i tan ben cantada que s'ha convertit en un petit himne de referència entre els eurofans. Els eurofans adorem a Sissal. Entre altres coses perquè, a més, l'any passat la delegació danesa la va deixar molt sola, sense recursos, i per tant va ser ella soleta, amb el seu xorro de veu, que va servir i va aconseguir classificar Dinamarca per a la final. Per tant, ja partia amb avantatge per ser la meva favorita de l'edició en la seva tornada al Melody Grand Prix d'enguany. Ens portava la cançó Infinity, que no us puc ni dir la de vegades que l'he escoltada. És totalment el meu rotllo, Pop electrònic escandinau, que si està molt ben fet és que me'l menjo amb patates. I aquest estava ben fet i, sobretot, molt ben cantat. Per què no va guanyar? Doncs primer, perquè crec que la seva victòria al Dance Melody Grand Prix era massa recent, perquè era de l'any passat. Segon, perquè el concepte escènic en realitat no anava gaire enllà. I tercer, perquè Søren Toppergaard Lund, el guanyador, portava un concepte molt ben tancat i molt ben executat. L'escenografia de Sissal era massa òbvia. La cançó Infinity, il·lustrada amb el símbol de l'infinit gegant damunt l'escenari, i un sol ballarí que interactuava amb ella. Francament, quedava pobre, quedava molt bàsic, quedava molt poc reflexionat. Una llàstima perquè la realitat és que la cançó estava força desaprofitada. Ara bé, escolteu-la perquè Infinity és d'aquelles cançons que s'enganxen com una paparra. I per tant, qui va guanyar el Dance Melody Grand Prix d'aquest any? Va ser Søren Toppergaard Lund amb la cançó Für vi går hjem, i que em disculpin els danesos si no ho pronuncio bé. M'alegra moltíssim perquè és una cançó en danès. I Dinamarca no sol apostar per la seva llengua en l'aspecte musical i és una veritable llàstima. Søren Toppergaard Lund portava aquest pop electrònic nòrdic que de seguida es va convertir en la meva segona preferida perquè, a més, li notava així com un puntet fosc, no?, a la proposta, que l'escenografia, veient-la, m'ho va acabar de confirmar. El concepte escènic del Dansk Melody Grand Prix estava per posar-hi un llacet i fer-la guanyadora directament. Es notava que estava molt ben pensat, molt ben assajat, amb una molt bona coreografia per part dels ballarins i per part d'ell, que es mou tan i tan bé que pensaríem que és un ballarí més. Tota la cançó tenia una progressió, tant a nivell musical com a nivell escenogràfic. Ell interactua molt bé amb els ballarins i amb el prop, que és un cub gegant plastificat al bell mig de l'escenari. I com ha de ser, també hi havia un dress reveal, un canvi de vestuari en directe. Francament, quedava molt i molt rodó. A part de que, no caldria ni dir-ho, vocalment, ell va estar absolutament impecable.
malgrat que no para de moure's per l'escenari i de performar tota l'estona. Malgrat això, no hi havia ni una sola nota fora de lloc. Quina meravella quan veus que una cançó que t'agrada, en viu i en directe, a més, es realça fins a aquest punt en què, a més de no treure-te-la del cap, tampoc te la pots treure de la retina. O sigui que felicitats a Soren per aquesta proposta tan encertada i tan original. Seguiu el cas, perquè queden encara preseleccions molt importants per comentar, com són la de Croàcia, la de Grècia i la d'Estònia. I per descomptat, també dues de les meves favorites de cada any, el Sanremo d'Itàlia i l'UMK de Finlàndia. Així que les novetats seguiran arribant. Fins aviat!